Hola. Bé, em presento. Jo em dic Emili, soc enginyer de telecomunicacions i coach professional i el que faig és ajudar les empreses, emprenedors, organitzacions i les persones a que es posin en el món de les noves tecnologies. Amb el tema del coaching el que fem és que ajudem a que les idees surtin, perquè a vegades fa falta una mica també de motivació, també d'ordenar les coses, de desenvolupar els projectes. I la barreja entre el coaching i tecnologia és la que dona una mica que allò que està en la nostra ment doncs al final tiri endavant. No? Bé, la sessió d'avui també soc formador i jo disfruto molt perquè m'agrada explicar les coses que jo sé per si poden ajudar els altres. No? La sessió d'avui parlarem de seguretat. Seguretat a les nostres empreses, a nosaltres com a emprenedors, a la nostra casa, a tot arreu, perquè com deia el meu company, que fem servir el mateix número de sabata, jo també tinc el mateix problema, es venen quantitat de mòbils cada segon, tenim un munt d'ordinadors, necessitem la tecnologia per tot. Per tant, és molt important que ja no vivim amb la tecnologia de fa 20 anys, sinó ara qualsevol equip que tenim està connectat a internet. Connectat a internet vol dir connectat tant per nosaltres en els jocs com la gent pot entrar als nostres dispositius si no els tenim correctament assegurats. Llavors, jo ara el que us demanaré, com que amb el coaching treballem les emocions, és que fem una mica com, us en recordeu el Julio César, que feia cap avall o cap amunt, ¿vale? Us vull demanar si l'emoció del que jo us explicaré ara per vosaltres és positiva o negativa. Positiva ho farem així, amb el dit cap amunt, i negativa amb el dit cap avall. Si és molt negativa, em feu dos dits, i si és molt positiva, cap amunt. I si us quedeu igual, em feu així. Per què? Perquè les coses les fem amb una motivació, és a dir, potser vosaltres al final em diu és que jo no necessito tanta seguretat. Dependrà una mica de tot això, a veure quina emoció sortiu. Què passaria si sortint d'aquí us robessin el mòbil o perdéssiu tots els contactes que teniu? L'emoció seria positiva o negativa? Guanya la negativa, molt bé. Seguim. Algú escrivís correus electrònics en el vostre nom, és a dir, us passés com vosaltres. Negativa? Sí? Algú positiu? No? Molt bé. Entressin als vostres comptes bancaris. Negatiu? Us fessin xantatge amb vídeos o fotografies capturades des de la vostra webcam. Negatiu? Molt bé. Perdéssiu totes les fotografies i vídeos de la vostra vida digital i parlaria també de les cintes VHS i tot el que guardeu, les vostres bodes, comunions, els vostres fills, tot. Què passaria? Us sentiríeu bé? Malament. Molt bé. Imagineu, arribeu demà al matí a la vostra feina o al vostre despatx o a la vostra habitació de casa on teniu totes les coses i us adoneu que perdeu totes les factures, comptabilitat i contactes dels vostres clients. Com ho veieu, això? Negatiu, estaríeu xungo. Imagineu que, a més, s'esborden tots els vostres treballs, projectes i documents fets per vosaltres fins ara. Positiu o negatiu, això? Molt negatiu, Una altra cosa que tenim que tenir seguretat. Imagineu que vosaltres us treballeu un blog amb el qual no és com una web d'aquestes que comentava el company que no servien per res, sinó un blog que aneu treballant, aneu fent posts i potser teniu 50, 100 posts, 100 articles. I un dia per l'altre desapareix i no teniu còpia de seguretat. Com us sentiu? Malament. Una altra cosa que pot passar és que treballeu en un lloc, teniu companys de feina o simplement entren al vostre servidor i algú utilitzés la vostra cartera de clients i projectes en benefici propi i us descobriu que tal dia veieu a la tele algú que presenta un projecte que vosaltres el teniu guardat. Com us sentiu? Malament. Imagina't, això pot passar a nivell per un mateix, perquè podem tenir errors, que sense voler esbordéssiu molts dels vostres correus electrònics. Com us sentiríeu? Fatal, O sigui, estem ja caos. Imaginem que també un altre dia
una tempesta, una pujada de tensió, el disc dur perquè a vegades s'avarien, i s'esborda tot el vostre disc dur del servidor, del portàtil, ordinador sobre taula, i no hi ha còpia de seguretat. Com us sentiu? Malament. I si un virus fes malbé a tots els sistemes operatius? Imagineu tenir una empresa amb 15 ordinadors, secretària, el de ventes, entra un virus a la xarxa i fa malbé tots els sistemes operatius de tots els ordinadors, amb el que suposa que perdeu la informació i heu de restaurar tots els Windows, tots els Linux, tot el que tingueu. Com us sentiríeu? Malament, i una despesa de temps també de tornar-ho a deixar tot com estava. I una altra cosa que pot passar, com us sentiríeu si algú entrés al vostre Facebook, al vostre Twitter, al vostre YouTube i pengés vídeos amb el vostre nom o al vostre WhatsApp i publiqués coses amb el vostre nom, es fes passar per vosaltres i vosaltres no poguéssiu recuperar la contrasenya. Com us sentiríeu? Malament. Bé, doncs, això vol dir que tindria repercussions a la vostra vida personal i professional. Doncs si ens sentim malament vol dir que sí que hem de prendre mesures, perquè si d'aquí hagués sortit no, mira, tant me fa, no cal que apliquem seguretat. Llavors la seguretat fa que aquest dit que hem ficat cap a baix no ens pertorbi, sinó que ens sentim bé, perquè ens ha pogut passar això, perquè a vegades són circumstàncies que no controlem, no depenen de nosaltres, però com a mínim tenim la seguretat de poder restablir tot perquè continuï funcionant. Coses que poden passar i que podem preveure, o altres no, però com a mínim si les tenim controlades doncs ja no ens fan tan mal. Avaria de dispositius. Tot el que tenim, el nostre smartphone, el nostre tablet, el nostre disc dur, el nostre PC, el nostre portàtil, qualsevol cosa, el nostre servidor, es pot avariar. I es pot avariar a nivell de hardware, perquè ja sabeu que hi ha l'obsolescència programada, però també hi ha avaries de múltiples coses. I també pot ser de software, una base de dades que es tanca malament, que queda corrupta, qualsevol programa que té problemes de seguretat s'avaria i perdem tota la informació. Temperatura i humitat dels equips. Si vosaltres teniu l'oportunitat d'anar a un CPD o d'uns serveis informàtics, veureu que els servidors tenen unes condicions d'aire condicionat, d'humitat, de temperatura adequades. Si nosaltres, per exemple, tenim els nostres ordinadors al terra i un dia plou molt i entra aigua, qualsevol cosa, és possible que perdem la informació. O si hi ha molta calor a l'habitació, també els dispositius, els equips, pateixen i poden perdre informació. Problemes amb l'electricitat. Quan hi ha una tempesta, el primer que et diuen, tanca els ordinadors. Però és que a vegades vivim en llocs, potser en una ciutat mitjana o gran no passa, però depèn d'on estiguis, en un polígon industrial pot ser que hi hagi pujades i baixades de tensió. Això poden donar avaries als ordinadors. Robatori físic o telemàtic. Ens poden robar, entrar a la nostra oficina, entrar al nostre despatx, al nostre polígon, on sigui, i robar-nos els ordinadors. I ja no cal que sigui un hacker, ciberatac, no, físicament. Hem de mirar les mesures de seguretat. A nivell telemàtic també, ja veureu tot el que hi ha, que tela. Jo d'aquí vull que sortiu una mica... Però tot donarem solucions, perquè tingueu més seguretat. Una pregunta, aquí tots teniu smartphone? És una tonteria, però jo penso que sí. D'aquí sortirem també més protegits, perquè ha sortit ara un problema de seguretat que estan en perill tots els Androids. D'aquí quanta gent té Android? Bé, la majoria. Doncs el que farem és que aplicarem una cosa que és molt senzilla perquè estiguem més protegits. Virus informàtics. Això ja els coneixem perquè des dels anys 90 ja hi ha virus informàtics, el que passa que abans sempre només es passaven per disquet i ara els passem per USB, els passem per internet, es passen per qualsevol, per correu electrònic, per qualsevol cosa. Els virus el que tenen és que poden espaiar l'ordinador a nivell de sistema operatiu, et poden robar informació o simplement poden controlar el teu PC. O poden des del teu PC fer un ataque a la CIA, és a dir, ja ho veurem també. Errors humans, perquè una cosa que pot passar és que simplement ens equivoquem i, ostres, abans era més fàcil formatejar el disc dur,
però pots esbordar un munt d'arxius. O, ostres, he copiat l'Excel a sobre de l'altre Excel que era més nou o era més antic i ja he perdut tot. Ostres, doncs com solucionem això? Que a vegades és molts dies de feina. Tenim també l'accés intencionat i sabotatges, gent de la pròpia empresa que pugui treure documents, per tant hem de preveure que hem de tenir les coses guardades amb els llocs adequats perquè qui volem entri i qui no volem no entri. Algú ha dit que els DVDs, jo he sentit, és que un DVD quan van sortir els CDs és que és infinit, això no s'espatlla mai. No, no és veritat. Si teniu còpies en CDs o DVDs, reviseu-les, perquè quan passen uns anys, depèn les condicions d'emmagatzematge, s'esborren o després és impossible accedir. Per tant, les informacions les hem d'anar a restablir més com les cintes VHS. Passem-les a DVD o passem-les a un disc dur, perquè ja igual el tema magnètic s'ha variat i es veurà molt malament. Seguretat a la xarxa LAN i Wi-Fi, ja veureu que tela. Ojo amb accedir a Wi-Fis públiques, gratuïtes, d'aquestes que són lliures sense contrasenya, perquè podem tenir perills, si no tenim en compte. La xarxa nostra també LAN, de la nostra oficina, també l'hem de tenir. Hem de preveure que una sèrie de mesures de seguretat. Els sistemes operatius, Windows, Linux, iOS, el que calgui, però tot hem de tenir les mesures de seguretat adequades. Els programes informàtics, doncs també són forats, és a dir, jo puc instal·lar el Windows, el tenia actualitzat, però si utilitzo l'Office i l'Office me l'he baixat pirata o l'Office el tinc però han sortit un munt de parxes i no els he actualitzat, doncs també em poden entrar per aquí. Bueno, comencem aquí amb la teca. Vosaltres creieu que s'ataca molt o és una cosa així pel·liculera, tipus, jo què sé, Missió Impossible? Bueno, s'ataca, jo diria que s'ataca. Anem a fer una cosa, anem a veure, hi ha una web que monitoritza tot això a temps real. I anem a veure una mica com està la situació, a veure si a aquesta hora, que ara són vora les 6 de la tarda, a veure com està la cosa, si els hackers tenen ganes d'atacar o no ataquen. Anem a veure... Ostres! Doncs està la cosa calenteta. Mireu, tot això que ve, igual aquí a la pantalla ho veureu més bé, per un cantó veiem l'origen de l'atacant. Això és a temps real, el que està passant ara. Si això ho deixem molta estona, veureu que de cop sembla la Tercera Guerra Mundial, és algo brutal. Veiem l'origen de l'atacant, el tipus d'atacant i cap on va. Tot això són atacs a temps real, és una empresa que monitoritza això. Fixeu-vos, ara mateix aquí ja sembla que s'estan, als Estats Units s'estan aquí tothom... Ara tothom està lluitant contra tothom. Això ho podem veure i em dir, ostres, però a mi això què m'importa? Si això segurament ataquen a un banc o ataquen a una organització i a mi no, ja veureu com no. I a més us utilitzen a vosaltres per atacar. Tornem a la presentació. L'adreça, quan tingueu una estona lliure, si voleu, és aquesta, podeu accedir i aneu veient com està el panorama. Comencem una mica, a veure com es poden atacar. Atacs externs. Mireu, tenim els virus i cucs. Els virus són el més conegut, són propagació. El que varia és una mica la manera de propagar-se, que ha anat canviant. Mireu, ho podem trobar amb un adjunt en mail, amb enllaços, amb webs que realment estan infectades. Nosaltres naveguem, estan infectades i ens infectem. El nostre navegador no està protegit, no tenim antivirus i ens infectem i anem infectant. Software il·legal, P2P, una mica tot això. Què pot passar? Doncs que nosaltres ens descarreguem aquest software i aquest software queda resident amb el nostre PC. I a partir d'aquí ara us explicaré una mica quin és el procediment. Tenim altres coses, que és l'spam i phishing. Això són com estafes i us recomanaré una web que és molt interessant, que és aquesta, osi.es, que és l'Oficina de Seguretat de l'Internauta. Aquí tenen un blog que expliquen, de fet totes aquestes captures són agafades d'ells, les darreres estafes que s'estan fent. O sigui, estan monitoritzant la xarxa
Perquè tot això que hi ha, per exemple, veieu del Mercadona, participar en esta encuesta, un minuto, conseguir... Tot això són estafes. Al final el que fan és que tu t'infectis i facin que el teu mòbil o el teu smartphone faci una trucada a un telèfon de tarificació especial. O altres vegades el que compren són les teves dades. Et fiquen una cosa, una adeware, i compren les teves dades. O simplement agafen control remot del teu PC. Mireu aquest altre, que és un aviso d'aquest aquí baix. És de DHL. T'envien un mail dient que tienes un paquete. I tu, ai, pues ¿qué me l'habrà enviado? I tu saps que no has comprat res, però la gent clica. Doncs no cliquem. Hem d'intentar totes les coses que sapiguem que no ens envia ningú de confiança i que no és algo que no d'allò, ostres, és que moltes vegades ens infectem per la pròpia, no sé, la curiositat, no tenien la pròpia seguretat de que no passa res amb nosaltres. Un altre virus típic és amb les xarxes socials. Mireu, aquest és de Twitter i jo l'he vist moltíssim. Mira, diu, ¿ya viste esta foto tuya que está en Twitter? I et fiquen un enllaç. Evidentment aquest enllaç és el que t'infecta. ¿Es real? ¿Eres tú? ¿Qué pasó ese día? Y tú, ostras, pues ¿qué habrá pasado? Y comences a pensar, pues igual es aquel día que fui a aquella fiesta, tal, i va i li dones. El que provoca això és que el teu compte de Twitter s'infecta i el que fas és que col·labores amb aquest spam i s'instal·la una aplicació al teu Twitter i comença a enviar tuits a tothom, a tots els teus contactes. La finalitat de tot això, enviar spam o simplement el hacker per fer mal. Mireu, més coses que pot passar. Troians són petits programes que no repliquen, però el que fan és que roben informació del nostre disc dur. Poden ser passwords, poden ser contrasenyes, poden ser documents, el que sigui. Tenim també problemes amb webs vulnerables, és a dir, webs que no estan actualitzades. Aquí no sé si tothom té una web. Si sou emprenedors i no en teniu, heu de tenir, però quan la tingueu l'heu de tenir actualitzada. És a dir, no simplement serveix que el programador els hagi fet fa un any i ja està. No, aquella web s'ha de mantenir. Per què? Perquè ens poden incloure un codi maliciós i des d'allà produir atacs a altres webs. De fet, és el que veiem amb aquest dibuix d'aquí. Això és el que realment busquen els hackers. Quan es produeix un atac, és això el que passa. El nostre ordinador són aquests. Són els dels usuaris normals i corrents. Són aquests, això que heu vist amb aquell gràfic del món que semblava la Tercera Guerra Mundial, és això. Un dia cliquem amb això del Zara, el vale de 500 euros. O baixem un programet i se'ns instal·la un altre programa. Se'ns fica un software que és malware i queda allà resident. Allò és com una cèl·lula dormiente, no fa res. Fins que el hacker, que està aquí, diu «Es hora de despertar, amigos», i els envia una senyal. Això que tenim aquí és un servidor on hi ha les webs, per exemple, les webs de tots nosaltres, amb un WordPress, amb un PrestaShop, amb el que sigui, a l'Amazon, la Moncloa, la Generalitat, el que sigui. I el que li diu al hacker amb aquests ordinadors és diu, vinga, és el moment d'atacar tots alhora amb aquest servidor. Anem a demanar, no és atacar, anem a demanar que ens volem connectar amb aquesta web. Què passa? Que el servidor està preparat per donar, potser, 1.000 peticions al segon. Però què passa si de cop 100.000 persones li demanen aquella web? Que el servidor es queda així atabalat, ostres, que no puc arribar. Llavors ens arriba l'usuari normal, real, que vol navegar i no pot. Per què? Perquè el servidor ja s'ha quedat penjat. Això és un atac de denegació de servei i això és el més habitual. Llavors és quan a vegades nosaltres tenim el nostre blog o tenim la nostra web i volen accedir i ens trobem amb aquest missatge. Aquest servei està totalment inhabilitat. Us vull posar un vídeo perquè veieu una mica això com funciona. A veure.
Són així les estafes, perquè és el típic, és instal·lar un programa, s'instal·len més coses, o a vegades rebeu un missatge que és tan evident que és un virus o que és alguna cosa, i nosaltres, ostres, anem a clicar, no fos cas que sí que realment hi hagués una foto nostra. Bueno, doncs no pot ser. Hem d'intentar que això no ens passi. Bé, més coses. Vosaltres heu vist heu anat a casa d'algun amic, alguna empresa, us ha passat a vosaltres? Heu vist alguna vegada la barra de tarees, la barra de marcadores del navegador tota plena d'aquestes coses, que són barres i tal? Això se'n diuen adewares. És que quan tu t'instal·les un programa, que et baixes de qualsevol web d'aquestes, que pot ser un programa legal, de shareware, un programa o trial, d'aquests que et donen un mes per provar, el que sigui, tú baixes al programa y lo que te diuen es que tienes dos maneras de instalarlo, la manera recomendada, que por favor haz la recomendada, o la personalitzada. En el moment que li dones la personalitzada, te'n dones compte de totes les coses addicionals que t'instal·len, molt més que el programa que tu volies. Per tant, la recomanació sempre és que si instal·leu qualsevol cosa, li doneu una personalitzada i veieu tot això que hi ha aquí que s'instal·laria, ho desmarqueu tot. Instal·leu simplement el programa que us agrada. Per què? Perquè si no, el que trobareu és això. Adeware, programes dissenyats per mostrar publicitat o captar dades de màrqueting de vosaltres. Porware, l'equivalent dels pop-ups però a nivell pornogràfic o a nivell pujadet de to. Que si estàs amb un client, estàs ensenyant la web o alguna cosa i comença a sortir allò, doncs no quedes gaire bé. I llavors també el programa de programes legítims, però que potser ho fan aficionats o gent que no ha aplicat les mesures de seguretat adequades i els hackers ho coneixen i són un forat també per entrar al vostre ordinador. Coses que hem de fer. Primer, actualitzem el nostre sistema operatiu, sigui quin sigui. Sigui Linux, sigui Windows, sigui iOS, que són els més habituals que tothom aquí utilitzarà. És el primer que hem de fer. Per tant, què passa? Si utilitzem un sistema operatiu pirata, no podrem actualitzar-lo. Per què? Perquè si l'actualitzem, normalment, quan tu fiques una sèrie d'aquests pirates, Windows t'ho detecta i el que fa és que se t'acabaria la llicència. Per tant, molta gent viu amb aquest perill per no pagar un software legal a nivell de sistema operatiu. El mateix, el software és el mateix. Podem tenir bé el sistema operatiu, però si no actualitzem el software que tenim complementari, doncs tenim forats, i és per aquí on entren coses. Navegadors, pensem navegadors, webs infectades, si el navegador no està protegit, també tenen forats de seguretat. Fiquen un codi maliciós a la web que explota un forat que té el Google Chrome i ja tindran per aquí el tema. Per tant, tot és màxima actualitat el que tingueu. Temes de plugins, Flash, Java, tot això, softwares, veieu? Aquest és un exemple del Microsoft. Qualsevol software, primer que et donarà més millores i després que inclourà aquests forats de seguretat. Pregunta típica, ostres, un antivirus, quin antivirus puc fer servir? M'és molt difícil recomanar cap. Per tant, el que us he ficat en aquesta presentació és, això és un anàlisi de Softonic, de la majoria d'antivirus que hi ha. Què és millor un del 9,2, 9,70, 9,20? A vegades les puntuacions d'aquests articles poden estar coaccionades perquè pot haver interessos. Per tant, el que jo us diria és que
més o menys qualsevol antivirus a partir del 7, 8, penso que us pot anar bé pel vostre equip. I tot i així busqueu a diferents articles, però penseu que si compreu qualsevol antivirus ja esteu molt més protegits que no tenint res. Sistemes operatius. A veure, hi ha una cosa que és molt important, que és quin sistema operatiu es produeixen més atacs. Però també pensem una cosa, quin sistema operatiu s'utilitza més? És més fàcil que els hackers tinguin més interès en atacar Windows. Per què? Perquè s'utilitza molt més. Fixem-nos, per exemple, el Windows 8, un 19% de la població, el Windows 7 un 47%, el Vista un 1% i en canvi l'alternativa al Linux un 5% i el Mac un 10%. Per tant, diguem que a nivell de sistema operatiu sobre taula, Windows guanya. Quins són més vulnerables? Doncs aquí tenim un llistat. L'iOS, el Mac, tant per cent de vulnerabilitat, després ve el Linux, el Windows Server, una mica veieu aquí el llistat. Tot això són vulnerabilitats que descobreixen després i el que apliquen als sistemes operatius són parches, que tu te'ls baixes i diu actualització de seguretat i tu dius, ostres, que pesados. Bueno, però és que si no t'ho fiquen, aprofiten i t'entren. Navegadors. Els navegadors també és una font, perquè contínuament el que fem és navegar, per tant cal tenir-los actualitzats. On hi haurà més atacs? El Chrome. Per què? Perquè l'utilitza molta més gent. Fixeu-vos, un 64% dels usuaris utilitzen Chrome. Després aniria el Firefox i l'Internet Explorer i el Safari. També estan controlades les vulnerabilitats dels navegadors i també és una cosa a tenir en compte. Els antivirus us protegeixen, però els antivirus el que fan és que imagina que hi ha un forat i aquí hi ha un tio amb un gardote i li va fotent els virus. Però clar, és molta feina per l'antivirus. Si ja tapem el forat, doncs ja no ha d'estar pendent de l'antivirus d'aquí. Per tant, intentem ajudar una miqueta l'antivirus amb això. Bueno, mòbils. És que estem en una altra època, que clar, la gent utilitza molt encara el PC, però també utilitzem els smartphones. Llavors, bàsicament, tenim dos sistemes operatius, els mòbils, l'iOS i l'Android. L'ús a Espanya, mireu, Android és un 89,4% dels mòbils. L'iOS és un 6% i el Windows un 4%. Podem dir que aquests dos sistemes últims són més residuals, com a mínim aquí a Espanya. Per tant, qualsevol vulnerabilitat que passi, vol dir vulnerabilitat significa qualsevol forat de seguretat, doncs el que fan els hackers és que estan pendents d'això per instal·lar-te el programet que hem vist abans amb el vídeo. Llavors, què ha passat fa 3 setmanes? O unes 4 setmanes o així. Ha sortit una vulnerabilitat molt greu que afecta tots els Androids. La vulnerabilitat és aquesta. Imagina't que a la nit rebem un missatge MMS amb un vídeo MP4. Doncs només per rebre aquest vídeo MP4, com que el mòbil el que fa és una previsualització i representa que ja et surt un missatge dient has recibit un missatge i ja queda allà com obert, ja estàs infectat. Per tant, aquella persona ja pot rebre, ja pot entrar dintre del teu smartphone i robar-te la informació. Fixeu-vos que fàcil. I això és un forat supergreu i que han descobert aquest agost. Què passa? Els smartphones de marques molt reconegudes, diguem Sony, diguem Samsung, segurament aquestes empreses hauran tret algun parche o el trobaran aviat per corregir això. Els que utilitzem una marca no tan coneguda o perquè ara hi ha tantes marques, doncs el que hem de fer és mirar de protegir-ho, perquè no rebrem cap actualització. Un cop es compra l'Android, doncs ja no s'actualitza. Normalment hi ha molt poquets, no és com el Windows. Simplement Android actualitza els seus propis mòbils, que són els Nexus. I el que farem ara és una mica protegir-vos a vosaltres, perquè si sortiu d'aquí, no us aneu aquesta nit, rebeu un MMS i veieu totes les vostres fotos per ahí pul·lulant. Mireu, és una cosa molt senzilla. Simplement heu d'anar, si voleu fer ara, i així aprofitem, agafeu només als Androids, la resta, mira, no us ha tocat. Aneu ho podeu veure aquí a la pantalla, potser aquí també ho veureu amb més contrast.
I també el que farem és el tema del WhatsApp. També aquest forat també afecta el WhatsApp. Anirem a la part de configuració dels missatges. Jo també trauré el meu mòbil, perquè així us ho puc dir millor. És que, mira, a menys la sessió servirà perquè sortiu d'aquí que no... Jo la consciència més tranquil·la. Mireu, us aneu a la part de missatges. Sí, i hi ha un lloc que fica ajustes. Veieu que podeu fer els ajustes? Realment l'únic que hem de treure, aquí teniu la seqüència, hem de treure el de recuperar automàticament que estigui desmarcat en la part de MMS. Això depèn una mica del vostre... Si no, ho podem acabar de fer a la part de preguntes i respostes i després, ¿vale? Però si voleu anar buscant és on recuperem els missatges, hi ha un lloc que li diem que els recuperem automàticament. Si no els trobem, després us ho mirem i ho fem una mica de demo i ho corregim. Tema de WhatsApp. Sí, que no sigui automàticament, que sigueu vosaltres, si rebeu un missatge MMS, és com un SMS però en vídeo o en foto, que siguem nosaltres que diguem de descarregar. WhatsApp. El WhatsApp també, si voleu, ho podem fer després. El que farem és el mateix. Aquí teniu la seqüència. Ens anirem a ajustes, xats i llamades, descarga automàtica, ens anirem a connectados a Wi-Fi i el que fa una priorització d'imatges, àudio i vídeo ho desmarcarem perquè no se'ns els baixi ni la priorització al principi. Perquè estaríem allà per la nit, rebríem un WhatsApp amb un vídeo i podríem estar infectats. El que passa és que encara cap hacker l'ha aprofitat per fer cap virus. Però bé, nosaltres ens protegim, perquè ha sortit això fa molt poquet. D'acord? Molt bé. Els mòbils és un tema, també us recomanaré ara una aplicació, que és una aplicació que és gratuïta, que l'ha creat l'Institut Nacional de Ciberseguretat, perquè vosaltres detecteu si teniu algun programa maligne que us està robant coses al vostre mòbil. Això per iOS... No, perdó, aquest és només per Android, crec que només l'han fet per Android. Igual iOS està més segur. Però tots tenen virus, no us quedeu... Aquest és un spot que explica una miqueta el funcionament del Conan, que és el programa aquest. Los dispositivos móviles nos abren un mundo de posibilidades para informarse, interactuar y divertirse. Pero pocos saben lo que hacen realmente las aplicaciones cuando se aceptan los permisos. Y en este mundo, no todo es lo que parece. Aceptar las condiciones de uso sin conocimiento puede dar lugar a malas experiencias. Porque con tu información personal se pueden hacer muchas cosas. La app gratuita Conan Mobile analiza la configuración de seguridad de tu dispositivo, te muestra los permisos de tus aplicaciones y detecta cuáles de ellas son maliciosas. Para que puedas tomar la decisión más acertada para ti, Conan Mobile protege tu dispositivo móvil. Descárgatela gratuïtament en el Google Play. Molt bé, doncs jo us diria que quan arribéssiu a casa és molt fàcil aquesta aplicació, sols és instal·lar-se, el que fa és t'escaneja tot el teu smartphone i també vigileu que us pot detectar falsos positius, però vosaltres ja veureu que és un programa de confiança o que heu comprat o el que sigui. I detectarà si hi ha alguna cosa, perquè la gent què passa? Que es va instal·lant coses, aplicacions, que xuli, mira, em vaig instal·lant coses. Però clar, pot ser que aquestes coses estiguin robant informació o sigui un forat perquè controlin el teu smartphone. Això no ho fa cap casa comercial com a tal, sinó que és com a nivell de servei públic, per tant és interessant que ho utilitzeu. Antivirus per mòbils, doncs el mateix. Recomanable que fiqueu fa un temps, quan teníem, us en recordeu, els Nokia, el 3310, aquells telèfons que estiraves i mai es trencaven. No feia falta perquè no utilitzaven dades. Simplement eren fer trucades, SMS i poca cosa més. Ara, a mesura que això s'ha convertit en un petit ordinador que tenim a la butxaca,
cal que posem un antivirus per detectar una mica tot això i que si fiquem una aplicació que és fraudulenta, com a mínim el virus estigui informat i ens ho digui. I ens digui, que això està infectat. Tipus, hi ha molts, Kaspersky, Avast, ESET, Bitdefender, McAfee, vosaltres mateixos feu una tria més conseqüent. Amb iPad i amb iPhone també hi ha molts virus. Però fixeu-vos, això és una tècnica comercial. Apple, això és de fa poquet, Apple retira tots els antivirus per a iPhone i iPad. Es diu que ha sigut perquè els usuaris, si no veien antivirus, es pensen que no hi ha virus. Però no sigueu innocent, els antivirus hi són encara que no estiguin allà. O sigui, busqueu-los a la casa dels fabricants d'antivirus i poseu-vos antivirus al vostre mòbil. Interessant, una cosa que teníeu patiment i era negativa, us en recordeu? Si perdeu el mòbil, què passa? Hi ha quantitat d'aplicacions que serveixen perquè tu les instal·lis i tu puguis detectar on està el teu mòbil en cada moment. Evidentment, l'aplicació ha de tenir cobertura, és a dir, jo per exemple me'l deixo en un taxi i jo puc controlar on està el taxi en cada moment. Puc bloquejar el mòbil, puc esbordar el contingut del mòbil. Si dic, ostres, és que igual no el recupero, doncs l'esbordo. Aquí tenim un llistat tot de programes. Un que és gratuït i que és potser suficient per el que la gent normal pot fer és l'administrador de dispositius de Google, d'Android. Amb aquest ja pots saber, aquesta captura, per exemple, és de jo quan estava a l'oficina i buscant on estava el meu mòbil i surt del mapa de Terrassa i surt les meves dades. Jo puc hacer sonar, bloquear o borrar el contenido. Hi ha programes més potents que poden fer més coses. Aquí teniu tot un llistat, teniu per iPhone i teniu per Android. Hi ha el Prey, l'app antirobo, teniu el Illos Finder, el Cerberus, el Lockout, però hi ha moltíssimes aplicacions, són sol un exemple. Però és molt interessant perquè com a mínim et treus el neguit, a vegades el perds a casa. I això també té una aplicació xula que el tens en silenci i no el trobes. Això el fa que soni, encara que sigui en silenci, i el pots arribar a localitzar. Anem a treballar-nos una mica el password de les coses. Això de tinc un correu, fico el mateix password, tinc el Facebook, fico el mateix password, està xulo perquè ens en recordem, però és molt poc segur. Fixeu-vos, aquí hi ha alguns exemples de notícies, però podria haver molts més. Mireu, las peores contraseñas de Ashley Madison. Secreto, password y hasta 1, 2, 3, 4 fueron algunas de las contraseñas de los usuarios del sitio para infieles. Us en recordeu, això és un lloc que la gent, quan vol tenir un rotllete, s'apuntava i omplien una fitxa i tal. El que han fet és que han hackejat aquest lloc, han descobert els usuaris i ara els estan publicant. També els estan fent xantatge i una sèrie de coses. Sony guardaba todas sus contraseñas en una carpeta llamada passwords. Contraseñas. Fixeu-vos, ha tenido consecuencias, la primera consecuencia, la publicación en internet de varias películas que ni siquiera habían estrenado. Clar, és la productora de moltes pel·lícules, doncs imagineu. Ja estan per internet i encara no han sortit al cine. O, per exemple, això també va sortir molt famós a les xarxes socials, que eren les celebrities, que els havien robat les fotos així que es feien una mica així pugetes de to, que guardaven amb la seva nube. Doncs també les contrasenyes eren molt ridícules. Per tant, espero que no estigueu la vostra contrasenya en el top d'aquesta llista. Mireu, contrasenyes típiques, això és el top 25 o el top 26 de les llistes en espanyol de contrasenyes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tots els números que vulguis, noms propis, el teu nom propi més el nombre de naixement, és molt típic, la paraula contrasenya, te quiero, si em connecto a Facebook, la contrasenya és Facebook, si em connecto a Gmail, la contrasenya és Gmail. El hobby, a l'equip de futbol, Barça i el meu 1974, per exemple. Número de mòbil, també ens pensem que és molt segur, però és molt fàcil averiguar el nostre número de mòbil. ABC, te quiero, Estrella, I love you. Intentem ser més originals. De que tinguem una bona contrasenya,
importa de que no ens descobreixin el que és, perquè no ho fa una persona pensant, ho fan unes màquines amb uns diccionaris. Mireu, això es diu fuerza bruta. Si busqueu al Google o busqueu al YouTube, veureu quantitat de manuals que expliquen com petar una contrasenya amb força bruta. Què passa? A mesura que la contrasenya és més llarga, el diccionari no apareix. Però si utilitzem una paraula petita, és fàcil que la puguin... Si no hi ha les mesures de seguretat de que el nostre servidor no detecta les quantitats que s'han validat i ens ho para i tot això, doncs ens entren. Coneixeu aquest? Aquest és Snowden, aquest personatge que van agafar, que havia sigut espia i tal. Aquest home fa una recomanació de les contrasenyes. Quan vosaltres us autentifiqueu en algun lloc, penseu que cada vegada deixem més coses a dalt. Us parlaré, si em dóna temps, parlaré de la nube i parlaré de les coses que deixem por ahí. Quan nosaltres ens autentifiquem, l'únic valor per poder entrar és la contrasenya. A vegades no tenim més dades, moltes vegades són serveis gratuïts, que si algú ens entra, després ens ho veurem tela per poder accedir amb el senyor Facebook, amb el senyor Twitter, perquè identificar-nos que som nosaltres i no és a l'altra persona que ens ha entrat. Una recomanació és que, a part que utilitzem majúscules, minúscules, fiquem números, fiquem caràcters especials, és que no utilitzem paraules, sinó utilitzem frases. Si utilitzem números, quan a vegades anem a una contrasenya i ens generen la contrasenya automàticament, que fiquen símbolo de dòlar, 4, FJK, això no ho recordarem i la gent no vol aquestes contrasenyes. El que podem fer és agafar tota una frase que tingui sentit per nosaltres, al final seran 25 caràcters, serà molt fàcil de recordar, pot ser un refrany, pot ser, jo què sé, qualsevol cosa que us acudeixi. Ajunteu 5 o 6 paraules, més un número, més un parell de números, més algun caràcter raro. Ja la teniu fàcil de recordar i la teniu superllarga i estareu superprotegits. Aquest és el consell que donava aquest home. Doncs, home, fem-lo cas, a veure. Wi-Fi. Us vull explicar coses, però vull que veieu un vídeo perquè quedareu molt impactats. Estamos en un aeropuerto porque hemos considerado que era uno de esos lugares que cuando tienes 2 horas que tienes que esperar un avión, pues vas buscando desesperadamente, por ejemplo, una red wifi libre, gratuita. Eso es. ¿Eso es una fuente pues fácil para que te puedan espiar? Bueno, es uno de los trucos más antiguos en la comunidad hacker y lo único que tienes que hacer es levantar una red wifi que se llame wifi gratis o free wifi, etcétera, y la gente se va a conectar directamente a ti y una vez que se conectan tú tienes acceso a todos los datos que está enviando a internet, entre ellos los usuarios y las contraseñas. ¿Tú ahora podrías intentar espiar lo que están haciendo esas personas? Lo podría hacer yo y cualquiera que tuviera un teléfono móvil. ¿Cómo? En el momento en que tú publicas una red wifi con tu teléfono móvil, con tu smartphone, cualquiera se podría conectar. En este caso, para que no sea un delito y no nos metan en la cárcel, lo que vamos a hacer es ponerle una contraseña que solo conozca una determinada persona. O sea, lo que vamos a hacer aquí no es ilegal. No es ilegal porque... Vamos a tener a una persona de tu confianza, eso es, con la que ya has quedado y vamos a espiar lo que está haciendo esa persona. Eso es. Pero eso se podría hacer con cualquier otra persona que no fuese de tu confianza. Hubiera bastado con quitarle la contraseña a la red wifi y cualquier persona que se hubiera conectado hubiera estado en la misma situación. ¿Lo podemos ir viendo? Sí, sí, claro. Bueno, el primer truco que hemos hecho ha sido cambiarle el nombre al teléfono y en vez de ser el nombre del teléfono habitual, le hemos puesto de nombre Free Wi-Fi. Que a la red le hayas puesto como nombre Free Wi-Fi, vamos, es perfecto porque es lo que todos buscamos. Es un anzuelo perfecto para que la gente que está en tránsito se conecte, seguro. Hay que recalcar que el peligro no solo son con las que se llaman Free Wi-Fi, sino con cualquier Wi-Fi que esté abierta y que no pida autenticación. Aunque tenga otro nombre. Aunque tenga otro nombre, hay que tener cuidado. Bueno, lo que hemos hecho ha sido conectar la red Wi-Fi, él se ha conectado a nuestro equipo, ¿sí? Y lo que vamos a hacer ahora es ponernos en medio de la conexión. ¿Y podemos verlo? Y podemos verlo. Vamos a ahora arrancar un analizador de tráfico de red, no te asustes porque esto tiene una pinta un poco extraña, si no estás acostumbrado a verlo. Hombre, yo no entiendo nada de lo que hay aquí. Bueno, esto son nada más que la comunicación que tiene el ordenador de nuestra víctima con internet, despiezado en pequeños mensajitos. Y aquí entre ellos estarán los correos electrónicos, los usuarios, las contraseñas de Facebook, etc. Pero por ejemplo, si yo quiero ver el Facebook de esta persona, ¿cómo lo hago? Esto lo único que tenemos que hacer es aplicar un filtro en el que buscamos en concreto el paquetito de Facebook
Bueno, esto que tenemos aquí es el mensajito en concreto donde va el usuario y la contraseña para entrar dentro de Facebook. Este es el usuario, que es una dirección de correo electrónico, y esta es la contraseña. Y tú ahora entras en Facebook y utilizando las contraseñas que has podido averiguar, podrías ver su Facebook sin ningún problema. Podría ver su Facebook, podría hacer un robo de identidad, podría difamarla, podría cambiar los permisos de lo que son mensajes privados y ponerlos públicos, etc. ¿Podemos entrar en su Facebook? Sí, estamos en la página web de Facebook de entrar y lo único que tenemos que hacer es, con su contraseña, lo que tendremos es acceso, ahí está, a la vida de esta persona. ¿A todo? A todo, absolutamente todo. Vemos los mensajes que tiene y bueno, pues aquí podemos ver, nada, están ligando, que es lo habitual que hace la gente por el Facebook. Hola, ¿nos conocemos? De nada. ¿Tienes novia? Sí. Bueno, vamos a No enviar entiendo la pregunta, jajaja. Bueno, una de las cosas que se pueden ¿Y tú hacer... podrías entrar ahora y seguir Sí, esta conversación? y seguir esta conversación. Fotos también, o sea, Fotos cualquier también. cosa que esta persona tiene en Facebook, tú tienes ya acceso a toda su información. 100%. Hostia, pues esto lo has hecho en un momento. Sí, se tarda en hacer nada. La gente piensa que es más complicado, que hay que tener unos conocimientos extraordinarios para Hombre, hacer esto. un poquito de conocimiento sí que hay que tener, porque ya te digo yo que yo no hubiese encontrado la contraseña en ese mare magnum de cifras y letras, yo no lo hubiese encontrado. Basta con ir a internet y encontrarás miles de conferencias, miles de documentos, miles de tutoriales, miles de herramientas que te enseñan a hacer esto. Y, por ejemplo, ¿podrías también conseguir su clave para acceder a su correo electrónico? Lo único que tendríamos que hacer es buscar los paquetitos donde van los usuarios y las contraseñas dentro de toda esta maraña de mensajes. En este caso vemos que se están comunicando con Hotmail y que tenemos pues un usuario y una contraseña de Hotmail. Esta de aquí. Esta de aquí. Y nada, lo único que tenemos que hacer es ir a la página de Hotmail, Sí. entrar y ver los correos que esta persona tenga. Bueno, aquí tenemos todos sus correos. Sí, hay cosas de un mensaje de un cumpleaños, está hablando con Pablo para que mire algo, y podríamos chatear con sus contactos, podríamos enviar correos en su nombre. Claro, tú ahora aquí dentro te puedes hacer pasar por esta persona. Totalmente. Us adoneu lo fàcil que és? Aquest programa es diu Sniffer. El que fa és un analitzador de xarxa i l'únic que ha fet aquest home és una cosa que es diu man in the middle, que és posar-se... tu entres a la xarxa wifi, jo també entro i em poso a escoltar. Com que la informació no ve xifrada, simplement el que faig és que ja ho ha dit, ella ha dit una baralla de números i una baralla de coses, però és que no cal entendre la baralla de números. Jo poso una parauleta i fa una selecció, com buscar del processador de eso. Busca donde encuentres Facebook i ja surt, usuari o contrasenya. Això és il·legal. Però què passa? Jo me'n vaig a l'estació de trens, me'n vaig a l'aeroport, me'n vaig a una cafeteria, me'n vaig a Granollers Mercat, obro una wifi, el meu mòbil pot servir perquè jo puc repartir la meva wifi, canvio el nom, li poso free i la quantitat de gent segurament es connecta. Per tant, el consell, no us connecteu a les xarxes lliures per fer determinades quines accions. Podeu navegar, podeu fer coses, però que no repercuteixi en què vosaltres introduïu contrasenyes ni noms d'usuaris si no esteu segurs que l'entitat és certa i és real, perquè qualsevol podria obrir-se una xarxa similar. Llavors, coses que hem de fer? Doncs amb la wifi actualitzeu programes, sistema operatiu al màxim, dintre del que et permetin. Ja us hem dit que en Android poqueta cosa podem actualitzar perquè us ho dona el fabricant. Utilitzeu antivirus, programes anti-malware i també tallafocs. Els tallafocs són programes que a vegades venen també amb els antivirus que serveixen per determinar quins programes poden entrar i quins programes poden sortir. I ens ho demana, escolteu, el programa aquest vol fer una comunicació, el deixes? I tu li dius, pues sí o no. I llavors, per tant, tens una mica de control. Xarxes públiques, eviteu-les, cada vegada són més barates les dades. Les 3G, 4G, ens connectem, tenim més dades, 1 giga, 1 giga i mig. A no ser que sigui una ciutat, estiguem viatjant per ahí, no tinguem dades, ens costi molt car el roaming, el que sigui, ostres, evitem les wifis públiques, de coses, de llocs que no coneixem. Estem en una estació per ahí perdudes, no sabem ni com es diu la xarxa wifi, doncs intentem no utilitzar-les. Assegureu-vos que si entreu en una xarxa pública
sigui l'oficial, és a dir, estació Sants Barcelona, no entris a estació Trenes Sants Free. Però clar, algú que és guiri, algú que és estranger o algú que no coneix allò, doncs deu ser la xarxa oficial. O un Starbucks, me'n vaig a un Starbucks i faig una xarxa allà i segurament allà puc captar quantitat de coses. Per tant, que no siguin les vostres. Us heu fixat, quan navegueu hi ha uns serveis que són HTTPS. Quan navegueu per aquests serveis són encriptats. Vol dir que encara que agafin aquella informació, està encriptada. Tot i així, si volen, es pot arribar, hi ha algun truquillo també perquè això tampoc és massa segur. Per tant, al final el que es dic és que no utilitzeu les wifis públiques. O intenteu perquè siguin coses trivials, mirar el diari, navegar per YouTube, navegar per webs, però no per fer una compra d'un vol ni fer cap cosa que puguin tenir dades importants. Si esteu por ahí i teniu que accedir a dades de la vostra empresa i esteu per wifi i no és 3G i és una xarxa pública, podeu fer servir una cosa que es diu VPN. VPN és que tu fiques una connexió al teu PC i un altre servidor. I és com un túnel que va xifrat. Llavors, ja, encara que sigui públic allò, tu envies la informació xifrada. Per tant, ja no et poden... Trobareu un munt de manuals. Busqueu VPN pel YouTube i t'explicaré com fer-ho. Què més? El nostre propi wifi. És a dir, això són els wifis dels altres. Com configurem i com ens ho donen configurat. Coses que hem de fer. Ens ve amb una contrasenya. Canviem-la. Com a mínim 12 caràcters. Ens ve amb un SSID, que és l'identificador. Amb aquest identificador poden saber de quin operador som. Canviem-lo, posem-li un nom, el que vulgueu, el vostre nom o el que sigui, però que no sigui el nom del propi operador. Hi ha una contrasenya, la d'entrar al wifi i la d'entrar al router. La d'entrar al router moltes vegades és trivial i te la trobes. Tots els 3Com, els robòtics, el que sigui, venen amb la contrasenya 1, 2, 3, 4, admin, en blanco, canvieu-la, perquè si entren a la vostra wifi, com a mínim no puguin entrar al vostre router. Protocol. Si utilitzeu un protocol, el més segur que hi ha és l'VPA2 PSK-AES. Configureu el vostre router amb aquest protocol. No costa res, simplement és canviar el protocol. Patrons. A l'Android o a l'iPhone, no estic segur si s'utilitzen, ja m'ho direu. Algú d'aquí utilitzava iPhone? S'utilitzen patrons per entrar? No? Doncs patrons. Què fica la gent al patró? La lletra del seu nom. Ostres, doncs intentem no utilitzar. Mira, diu que només que no utilitzéssim la lletra del nostre nom o del nostre cognom o del nostre familiar, reduiríem les possibilitats moltíssim. Doncs intentem no fer això. Biomètrica. Això és el proper que vindran, ja estan venint amb els mòbils de més qualitat. Ens podem autentificar per les huelles dactilares, però alhora, fixeu-vos, ha sortit fa un parell de mesos, 3, em sembla que era al maig, el primer smartphone que et pot reconèixer l'iris. L'ha tret Fujitsu. Si l'ha tret Fujitsu i ja reconeix l'iris, vol dir que d'aquí un any el Galaxy S7 o el nou iPhone o la gamma alta ja es portaran. Què passa? Això és més segur perquè ja no t'has de recordar de totes aquestes contrasenyes. Una altra cosa, fixeu-vos el que val un teclat que li pots fer la huella dactilar. Mireu, 33 euros. Ostres, doncs igual, potser val la pena. Les coses no són cares, perquè hi ha molt mercat i hi ha molta competència i per tant l'electrònica és relativament econòmica. Una altra cosa, que tela. Estàs segur que el que dius i publiques a les xarxes socials no compromet la teva seguretat, la de la teva família, la de la teva empresa, la d'un futur lloc de treball? Mira lo que dieu aquí, aquesta notícia. El 80% de los ladrones utiliza las redes sociales para preparar el robo. Això és una campanya de conscienciació que, fixeu-vos, es veuen uns lladres que diu tu en Tarragona postureando y yo mientras aquí mangando. Clar, aquí ho fem tots, estem en un viatge i diem ai, que bien me lo paso, només falta dir i estoy fuera de casa del 15 al 15, ladrón, si quieres ven. I potser la privacitat de les xarxes socials la tenim pública, és a dir, que tothom pot veure les fotos.
ostres, estiguem una mica més conscients que tota aquesta informació ens pot perjudicar. Us passaré un vídeo que sigueu conscients també de la seguretat i de lo que nosaltres arribem a dir a les xarxes socials i que pot ser utilitzat contra nosaltres. Dag Fien. Ik zie een school tegen Antwerpen. Ja, Insecten. dat blieft? Ik voel 2 insecten op je rug. Kan dat? Ja, vlinders. Slovenië? Zo, hè? Een moto. Oranje. Pats erop. Zenit. Oui, oui, bien. Je hebt een vriendin. Julie de... Ja. Een boeiend liefdesleven. 3, 4 zelfs. De vierde, daar zwijg ik meestal over, dus dat weten niet veel mensen. Hoe is mijn spierscheur? Maison rouge, balkon, blanc. Ja. Ik zie geld, ik zie transacties. Maar kent je rekeningnummer van buiten? Ik denk dat ik het wel weet. Die staat wel negatief op je bankrekening. Ja? 9-7. Last month, you spent €200 on alcohol. Vorige maand €300 aan kleding gespendeerd. 8, Ja. 5 voor een huis dat van eigenaar gaat veranderen. €795.000. Ja, eigenlijk. 41. Ja. Is dat juist? Ja, dat is juist. Oh my god. Oh nee. Ah, dat is, ik weet niet hoe eng. S'ha de saber què passa això, que tothom diem moltes coses, a vegades diem més coses de les que calia dir. Cada vegada la gent està més present en llocs digitals, tenim el LinkedIn, el Twitter, el Facebook, l'Instagram, tenim webs, és a dir, es pot saber molt de nosaltres, però vigilem les coses que nosaltres expliquem, perquè ningú pot saber més si no les expliquem no se saben. Vigilem perquè poden, per buscar una feina, nosaltres com a treballadors, com a empresaris, tenim molts canals i no es separen, el canal privat i el canal professional en aquest món no es separa gaire, perquè si tu fas unes manifestacions a nivell privat i ja t'ho relacionen molt amb una empresa i allò no està correctament amb la seguretat adequada, doncs, bueno, no importa gaire. La vostra web, ¿vale? Us he dit que si sou emprenedors, teniu una empresa, feu el que feu, heu de tenir una web per explicar a la gent què és el que feu. Si algú us busca, no us buscarà ja les pàgines amarilles, buscarà el Google, buscarà el Google Maps, buscarà el Facebook, buscarà el Twitter. Per tant, però on podeu vosaltres més explicar el que feu és amb una web. Doncs les webs, el que fan els emprenedors, el que fan les empreses és que, com que ells no tenen coneixements informàtics, demanen a un programador que els hi faci la web. Primer, la web serveix per una cosa, serveix per explicar el que fas, però també serveix perquè tot ha canviat, hi ha una cosa que es diu el SEO, el SEO és el que fa que la teva web pugi de nivell i quan busquin al Google surti dels primers. Una de les coses que podem fer per pujar al SEO és el que es diu SEO total. És a dir, el SEO ja no és la teva web, és tot el que publiques, la teva autoritat, el que tu expliquis, que tinguis un blog i que allò estigui creixent, el Google ho puntua perquè tu pugis de nivell. Per tant,
Què passaria, el que hem dit, si un dia teniu una web superpotent, superxula, teniu molts fans, teniu molts subscriptors i no feu còpia de seguretat de les webs? Doncs qualsevol dia pot petar la web i quantitat de feina. Evidentment, si una empresa del que ha fet d'aquests que l'han comprat la web i s'ha quedat com el primer dia, no tindreu problema perquè trucareu al programador i el programador us la tornarà a posar. Però si ha viscut la web i ha servit per alguna cosa, doncs bueno, és important. Mireu, els gestors de continguts, que són la plataforma que serveix per ficar continguts, les més potents o les més utilitzades és WordPress. WordPress serveix per tot, per crear una botiga, per crear una web empresarial, per crear una xarxa social, per qualsevol cosa. Però, ojo, cal actualitzar. Per què? Mireu les notícies. Un ataque de DDoS utiliza 162.000 sitios de WordPress, és a dir, van infectar 62.000 sitios per fer allò que us he explicat dels ataques, s'infecten i no només s'infecten, després perds la informació. Bé, i de seguida acabarem perquè crec que estem arribant al final de temps. Coses que hem de fer per assegurar la web, perquè ja us dic, nosaltres no volem tenir una web d'aquestes que ens la van crear i s'ha quedat com està, volem tenir una web que serveixi perquè allò moure gent, perquè cada vegada creixi, perquè ens pugi el SEO. Primer, posar un password difícil d'esbrinar. Totes les webs una mica decents, tu la pots omplir continguts a través del mateix navegador. No cal ser programador per mantenir una web. Doncs fiquem un password difícil d'esbrinar. Ja hem dit que si fiquem una frase amb algun número, ideal. El nom d'usuari d'admin. Això seria coses vàlides per WordPress, que és gairebé el que tothom utilitza, però hi ha més coses per PrestaShop, hi ha Drupal, però la majoria utilitza WordPress. Limita els intents de logins fallits, és a dir, que un no pugui utilitzar una eina d'aquestes de fuerza bruta i provar 50.000 passwords d'un diccionari fins que us peten la web. Doncs això es pot limitar. Controleu els comentaris i spams, i l'spam, simplement perquè poden ficar-vos un comentari negatiu d'algú i allò queda allà, i com que no reviseu la web, us estan fent mal a vosaltres mateixos i alhora pot ser que vagin ficant també spam a les vostres webs, de gent que pugui publicitat, no té res a veure, els comentaris no els controlo i això em perjudica. La versió de WordPress, actualitzeu-la, perquè passa com el Windows. A mi jo em treuen el Windows 8, però si treuen el Windows 8.1, ostres, m'actualitzo, perquè és una actualització del 8. Quan tenia el Windows 7, fico el Service Pack 1, per què? Perquè actualitza els parches. Tot això ho he de fer. No us penseu que és difícil, cada vegada tota la tecnologia està més fàcil, perquè sigui clic, clic, clic i ja està. Plugins, que són les coses que permeten que un WordPress tingui més funcionalitats. Actualitzeu-los, perquè per aquí també pot ser un forat, us fiquen un codi i després us trobeu a usuaris, un munt d'usuaris desconeguts i diu, hola, què és això? Qui ha creat aquests usuaris al meu WordPress? I són petits troianos que el que fan és fer ataques, aquests que hem vist abans del mapa mundial. El tema, que és el que dona l'estètica al WordPress, també actualitzeu-lo. I el més important, feu un backup de la vostra instal·lació. Si us fa pal, no sabeu com fer-ho, busqueu un hosting que us ho faci. Hi ha hosting que us ho fan per un preu molt econòmic, busqueu el hosting quan compreu l'espai on fica la web i que es faci una còpia de seguretat com a mínim dels 30 darrers dies per si passa alguna cosa que tu puguis adonar-te i restaurar-ho. Si no, aquí teniu un plugin molt útil. Bé, ja acabaria dir-vos que de seguretat hi ha moltíssima més cosa, moltíssima més. El que passa que necessitaria 4 hores per explicar-vos. Però, sobretot, per mi el més important és que la informació que tingueu la guardeu. No tingueu una còpia, tingueu 2, tingueu 3. Tema de xifratge, no hem parlat perquè no dona temps, però és molt important que les coses... Anem amb un pendrive. Quanta gent va amb un pendrive a vegades i té un munt de documents i un pendrive és tan fàcil, vas a casa del client, el poses, te'n vas corrents... Ostres, s'ha quedat el pendrive. Xifrem-lo. És molt fàcil, és simplement un programet que el xifra. I si no, ara us ho ensenyo i amb això tancaríem.
Fixeu-vos la quantitat de hardware que hi ha per ajudar-vos a això. Mireu, ara us ensenyo aquí per aquí tenia... Al final ho fem així. Mireu, això són els pendrives que es fan ara. Veieu aquest codi? Si tu no fiques aquí el codi, la gent no pot llegir la informació. Per tant, et sap greu perdre'l perquè potser són 20 euros, 30 euros, però no sap greu la informació que perds. Això és una caixa, que aquí fiques un disc dur extern. Però fixeu-vos, la caixa té uns números. Si aquest disc dur me'l roben, vaig amb el portàtil i me'l roben, per 51 euros tinc la informació assegurada. Els portàtils que els portem, es pot passar, que els deixem en un taxi, en un autobús, en un tren, el perdem. Xifrem els discs durs. Hi ha quantitat d'eines per xifrar-ho. El propi Windows porta una eina que es diu BitLocker, si no hi ha altres com el TrueCrypt o hi ha moltes alternatives. Espero que us aneu una mica més segurs. A la part de Speed Consulting el que farem, si voleu, és que protegirem els mòbils contra aquest forat de seguretat, que és molt fàcil, simplement li hem de dir que els MMS no els recuperem automàticament i el WhatsApp que no recuperi els vídeos automàticament, sinó que ens demani permís. Doncs un plaer i fins una altra. Moltes gràcies.